És que no ens queda cap més remei que resignar-nos, que no pots controlar, doncs no ho pots controlar, i pensar en el proper partit. Estic content, hem entrenat molt bé, tenim clar que ens queden 2 partits, tenim que lluitar per la... Sabem que és difícil, però podem lluitar per la Copa del Rei i anem a fer això. Sabem que el rival és el segon classificat, que és un equip que ha perdut un partit i prou en tota la temporada, a casa seva, però anem amb il·lusió. O sigui, igual que hem afrontat el partit de camp del Barça o el camp del Sant Andreu mateix, no? O el camp de l'Alcoyano, doncs aquí tenim que treure el millor rendiment possible de recursos que tenim i optimitzar-los al màxim i intentar doncs, emportar-nos els 3 punts. I això anem, no anem de turisme. Sí. Bueno, nosaltres, independentment de la... És important la classificació. Portem l'escut del Terrassa, els jugadors ho tenen clar, volem quedar en la millor posició possible, perquè al final això queda per sempre. També en el currículum dels futbolistes. I a part, doncs, juguem col·lectivament el que hem parlat de la Copa del Rei, col·lectivament el quedar més amunt possible, i també individualment els futbolistes es juguen molt, perquè al final els directors esportius es fixen molt en els últims partits i s'estan jugant doncs, on poden estar l'any que ve, no? I a part d'això, doncs, a nivell individual, tots a dintre doncs, portem l'escut, la sang del Terrassa. Jo fa 6 mesos o 6 o 7 que estic per aquí i ho tinc a dintre, no? I tenim que competir per això i tenim que lluitar per al màxim. Bueno, tenen molts jugadors diferencials, no? El delanter centre porta 19 gols, l'extrem porta 9 o 10 gols. O sigui, realment és un equip que treballa molt bé ofensivament, amb moltíssima qualitat, molt complet. El míster és de màxim nivell, els ha fet doncs, molt competitius i els ha fet guanyadors, i són justos guanyadors de play-off, no? Tenen molt bones coses. A part, juguem un camp gran, amb gespa natural. No és el millor context per nosaltres, amb tota la seva gent que s'estan jugant al segon lloc. O sigui, ja tenen moltes coses en joc, però nosaltres també. I tenim que treure la millor versió nostra i cada jugador té que estar mentalitzat que té que deixar el màxim per competir, per tots junts poder guanyar el partit, tot i que respectem molt en el Balears i en els seus futbolistes i el seu míster, però nosaltres també ens estem jugant molt i anem a per la victòria. Sí, pel play-off seria molt... Tot i que en el futbol sempre tot és possible, és molt complicat, però nosaltres sabem que tenim que guanyar. O sigui, no podem mirar més enllà i això és el que nosaltres podem fer, guanyar el partit, estar encertats, competir al màxim, guanyar duels, guanyar segones jugades i sobretot, ficar la pilota dintre quan tenim les ocasions, no? I si som capaços de fer això, tindrem moltes possibilitats de guanyar el partit i això anem allà. Anem a competir. És possible, i amb Nàbil també. Hem de ser valents. Hem de ser valents, l'empat no ens serveix per molt poc i tenim que arriscar. I ja sabem que arriscar doncs, vol dir que també et poden fer més mal, perquè deixes més espais i deixes més metres per darrere, però l'objectiu clar és ambiciós, és anar per la victòria, no anar a buscar l'empat. A vegades això et pot passar a factura, però hem d'arriscar i amb això estem. Sí, hi ha diferents futbolistes i el que surti té que compensar i té que estar al nivell dels que estan jugant, que ja ho hem fet moltes vegades, i els que som, per mi, jo no, ells són els millors del món.